Per a mi ha sigut molt important perquè jo he perdut tot. Per ma casa i per al meu taller, 2 metres d'aigua desaparegué tot. I fins ara hem estat, ara comencem un poc a viure, no? He estat vivint en una habitació durant 11 mesos, sense poder treballar. També faig fotografia, sense poder... No tenia càmeres, no tenia taller, no tenia res, i tot ha sigut reconstrucció, no? I la veritat és que això ha sigut una espenta per a poder seguir endavant. És una exposició col·lectiva en la que, després d'haver fet un procés de recerca dels artistes professionals afectats, i és una proposta de recolzament a la reconstrucció del teixit artístic professional. M'interessa el que és com afecta la digitalització dels records, concretament el que faig moltes voltes, perquè jo sí que reivindico una mica la sensació de tocar, la sensació del contacte en els elements, per a suggestionar també molts dels records o moltes de les emocions que tenim. Aleshores, en el meu treball, moltes voltes jo el que faig és passar la pintura de lo analògic a lo digital, i el que és digital ho passo a tornar a analògic, i és un procés com circular, no? Aleshores, quan t'acostes, dona una vinculació, dona una sensació completament diferent quan t'allunyes, que de lluny veus una sèrie de gramàtiques completament diferents a les gramàtiques que se poden percebre quan s'acosta a la peça. I dona al final una sensació com cinètica, no? Llavors el que veieu aquí, aquesta escultura feta en canyes, a banda de ser una escultura, també és una estructura que jo utilitzo en una performance. En aquest cas, en concret, es diu Cau de l'aigua, i al darrere, en el monitor, es pot veure la performance que vaig realitzar, que va durar uns 20 minuts i va ser tota una caminada amb aquesta estructura dins, o sigui, jo estava dins d'aquesta estructura portant-la i caminant per aquest cau d'aigua totalment sec. Una mica per denunciar això que està passant en el món, i és que estem perdent lo bàsic perquè estem agredint a la natura en comptes de comptar amb ella, no? En aquest sentit ha sigut un repte com presentar aquí d'una manera rigurosa i professional i tècnica el treball d'aquests artistes al temps que se feia compatible en l'ús de l'espai.